famílies de Lutrillo. Aquí estem un altre cop amb les Urtinotícies, un espai on us ensenyarem i us explicarem tot el que fem a l'escola. Comencem! Des del mes d'octubre, els alumnes de 5è van començar a vela. Cada dimarts van a la platja de la Fragata per iniciar-se en aquest esport. A més d'aprendre molts aspectes sobre el mar, el vent i la navegació, també aprenen a treballar en equip. Però no només fan vela, depenent la condició climàtica, també fan kayak, body surf o paddle surf. Segur que s'ho passen fenomenal i estaran molt emocionats de viure una experiència com aquesta. A l'escola és molt important aprendre a escriure, però com som als inicis de l'escriptura, com treballem des de ben petits els alumnes les diferents lletres. Anem a veure els cursos d'I4 i segon. Som-hi! L'alumnat d'I4 fa molt poc que va començar a escriure amb lletra de pal, gràcies a les seves profes, l'Anna i la Noemí. Seran grans escriptors. Aquesta feina ajuda a reconèixer els sons amb les diferents lletres i permet començar a fer els primers passos cap a l'escriptura. Per altra banda, els alumnes de segon ja són experts en lletra PAL i els hi toca començar amb la lletra minúscula. Ara mateix estan començant una activitat relacionada amb aquesta escriptura. És un gran canvi de la lletra de PAL a la minúscula. Estaran ben enfeinats. A veure com els hi va. Estem aquí amb l'alumnat de segon que ens explicarà la seva experiència. Què et sembla començar a escriure amb lletra lligada o minúscula? Molt bé, però una mica difícil. I costa molt? Una mica. I què feu a classe per aprendre-ho? Escrivir. Vale. Moltes gràcies. Ens ha encantat estar amb tu. L'alumnat de tercer de l'Escola Miquel Utrillo està fent un projecte que es denomina Quin serà el proper gran invent? L'alumnat va començar més o menys la setmana passada aquest nou projecte i estan molt motivats i motivades. Els alumnes de 5è ja han escollit els nous representadors del Consell d'Infants. El Consell d'Infants l'ha creat l'Ajuntament. Es tracta que cada mes alumnes de totes les escoles de Sitges han de fer petites reunions per canviar alguna cosa de la vila o crear coses noves. Aquesta tasca és molt important i les dues persones escollides tindran una gran feina a fer. Anem a entrevistar-les. Hola, estem aquí amb les dues conselleres de 5è i ara us les presento. Hola, jo sóc la Gràcia. I jo em dic Emma. Pues ara sí que comencem amb les preguntes. Heu començat ja a anar a l'Espai Jove per fer les reunions? Sí, mira, ahir mateix vam anar i mira, va ser molt xulo. I de sobre tenim hora de pati, o sigui que està molt bé, és molt xulo. Us agrada ser conselleres o consellers d'infant? Sí, és molt divertit. A mi el que m'agrada és que puc ajudar i millorar el poble. I per què us agrada? Doncs mira, ens agrada perquè nosaltres som nens i es diu Consell d'Infants i a sobre tenim una oportunitat de defensar els drets dels infants i és molt divertit i molt xulo i interessant. I per què motiu us han escollit de ser consellers o conselleres d'infant? Per què caralleu? No ho sé, suposo que perquè li han agradat la presentació o perquè creuen que podem ser prou responsables per fer aquesta tasca.
Bueno, això sí, el que ha dit la Emma, que és una, que nosaltres som persones responsables i suposo que ens han votat per això, que som responsables i podem fer la tasca bé. Pues moltes gràcies per aquesta entrevista i m'alegro que hagueu vingut. Adeu. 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 Des de fa una setmana, els més petits de l'escola ja han començat a dinar al menjador, com els grans. Al principi de curs dinaven a la seva classe, però des de fa pocs dies ja ho fan amb la resta de companys i companyes, al menjador gran. També, després de dinar, els alumnes de sisè els ajuden a relaxar-se i a dormir-se. Aquells que aconsegueixen fer-ho reben una petita insígnia de reconeixement pel seu descans. Fins aquí les nostres utrinotícies d'aquest mes. Ens veiem el mes de desembre.